Bueno, l'equip ha de fer reset, bueno, hem de corregir els errors, com sempre. Hem de mirar endavant i hem de fer 6 de 6, que és l'important ara mateix. Bueno, sabem que la categoria sempre és difícil. Bueno, tots els rivals sempre t'ho posen molt difícil i bueno, crec que hem de trobar aquesta continuïtat, hem d'intentar sumar tots els punts que puguem. I sí, òbviament, tots els partits en aquesta categoria, ja siguin a casa o fora, són difícils. Però bueno, nosaltres hem de fer el que sabem fer, hem de competir bé i hem d'intentar anar pels 3 punts. Ja ho vaig dir un parell de vegades, m'estic sentint còmode, la veritat és que bueno, estic disfrutant i bueno, esperem que continuï així. No, i tant, ja sigui Andorra o qualsevol altre camp, sempre estan presents i la veritat que és una cosa increïble.